Hola, bona vesprà. Avui és diumenge, però els diumenges també es pot tocar el clarinet. Així que conforme vos vaig prometre, vaig agradar del llibre Aprendre tocando el clarinete de Peter Wastel el Let's Begin, el duo de la pàgina 9. Primer gravaré la primera veu. Negre, el metrònomo, igual a 90. Compte 4 temps i el primer, el silenci per respirar. 1, 2, 3, 4. Mentre sona la primera veu, vosaltres podeu repassar-la tocant damunt d'ella o bé tocar la segona veu. I així m'envieu una gravació en el que sona jo tocant la primera veu i vosaltres tocant la segona veu. I ara a continuació ho fem al revés. Vaig a gravar la segona. Heu posat el metrònom també 90 i compte 4 perquè tingueu la referència de quan entrar junts. 1, 2, 3, 4. I ara podeu fer el mateix. Podeu repassar la segona veu tocant al mateix temps que jo o després, mentre sona la segona veu, vosaltres tocar la primera. I així no ton pare o ta mare que m'envie una gravació a veure com t'ha eixit. Ens veiem en l'altre.